En Toni no havia sentit mai per ningú allò que sentia per la nena. Ell era un adult, acabava de fer 38 anys i sabia que no era un home normal com el seu germà o la resta d'homes de la seva generació. Ell no havia pogut acabar l'escola, ni havia treballat mai fora de casa. Era conscient que la seva discapacitat no li permetria fundar una família com feia tothom. Tampoc li havia passat mai pel cap que una dona li pogués fer sentir tot allò que el sacsejava per dins a principis de 1980, des del dia que, sortint de missa amb els seus pares, la nena se'l va mirar d'una manera especial. Estava acostumat que se'l miressin les nenes, advertides per les seves mares sobre els estranys i sospitosos comportaments d'un dels germans Pei, el curt de Gambals. Les mirades que en Toni rebia eren mig de curiositat i mig d'aversió. Caminava cap baix i de puntetes, normalment custodiat per la cunyada o el germà, i no obria mai la boca ni entrava en cap conversa. En Toni intuïa que els advertiments dels progenitors no anaven en el sentit de prevenció davant d'un mascle alfa amb atractiu irresistible, sinó que més aviat tenien a veure amb contes infantils de por, protagonitzats per homes del sac, gitanos que robaven nens i nenes i després se'ls cruspien, amb relats de bruixes i bruixots i nenes que es perden pel bosc i no tornen a casa. En la seva figura imaginava en Toni Pei les noies i veien la por més atàvica, la sexualitat bruta i obscena. El mirar de la nena sortint de missa el va colpir, perquè no contenia la malfiança ni la sospita. Sí, la curiositat. Fins i tot, sí, la morbositat, però no el menyspreu, ni el terror, ni el fàstic.